Bona tarda. Jo us parlaré de la part de la intel·ligència activa, la que explica els programes de salut i les guies de pràctica clínica. Bé, aquí tenim un pacient escollit, entrarem, com hem comentat, directament per la intel·ligència activa i us explicaré la part dreta, que és la que ens faltarà, on podem veure en aquest pacient en concret quins són els programes o les guies que estan actives. I aquí us he posat un resum de en quines situacions s'activen unes o unes altres. S'activaran doncs, depenent de l'edat, del pacient, del sexe, del resultat de les analítiques, una dislipèmia, per exemple, de si prenen alguna medicació tipus de Sintron o de les patologies que tingui el pacient. Llavors també distingir que no és el mateix d'una guia de pràctica clínica que un programa, ja que les guies de pràctica clínica, aquí dintre tenim unes 6, són una mica més antigues que el disseny de la intel·ligència activa i algunes d'elles queden una mica per darrere, però encara són d'ajuda perquè porten molta informació doncs, pel diagnòstic, pel seguiment, pel tractament, per criteris de derivació, etc. I el programa seria una sèrie de variables i d'activitats que s'han de fer amb un tipus de patologia en concret. Llavors, ara us explicaré més endavant. Bé, aquí podríem fer un filtre directament amb una patologia en concret. Aquí he escollit la diabetes mellitus, he clicat a la F de filtre i clicaré a l'embús aquest per poder filtrar només les activitats o variables que estiguin relacionades amb la diabetes mellitus, que serien aquestes. Llavors, la llegenda d'això seria que en vermell sortiria les activitats que quedarien pendents de fer amb un pacient diabètic, que seria aquest cas, i clicant amb la S vermella podríem veure tota l'explicació. A la part de sobre també ens dona informació de que aquest pacient no té cap analítica de seguiment anual enregistrada o que li falta l'electrocardiograma informat o li falta la revisió dels peus informat o la prova de fons d'ull. I a la part de sota les activitats que estan pendents de fer. Jo en aquest cas he escollit una que seria la de l'electrocardiograma. Llavors, si jo aquell dia amb el pacient i jo ja li faré l'electrocardiograma, podria clicar com acceptar per treure aquesta activitat com pendent i que estigui registrada com feta. Si jo aquest pacient aquest dia també li vull demanar la retinografia, el fons d'ull, el mateix. Doncs m'aniria a l'activitat que li vaig a fer o demanar i clicaria a l'acceptar perquè se m'esborrés d'aquest, en aquest cas seria una guia de pràctica clínica. Bé, com m'he demanat la retinografia, o sigui el fons d'ull, i he clicat acceptar, directament em porta al full de sol·licitud de la prova. Aquí mateix, com tots sabeu, clicant al full blanc, entraríem a la sol·licitud de la retinografia, s'escollís el diagnòstic, el text, i agafaria la prova, en aquest cas la retinografia no midriàtica, i guardaria. I ja tindria la sol·licitud feta. Llavors, si cliquéssim a la D, en aquest cas està en negreta, aquest pacient ja està diagnosticat de diabetes mellitus. Llavors, aquí, aquesta no m'aportaria cap informació extra. Només és perquè veiéssiu el que posa dintre de totes les lletres. I la T de tractament, en aquest cas no necessito fer cap tipus de modificació, però sí que em recomana que no tinc registrat, o sigui, no sabem si se li ha fet o no se li ha fet perquè falta el registre, doncs l'explicació de la modificació d'estils de vida d'aquest pacient. Si jo aprofito aquell dia per fer-li l'explicació, doncs clicaria acceptar i a més podria entrar a tota la informació que està associada a la guia de pràctica clínica, en aquest cas de la diabetes mellitus, tant en català com en castellà, d'una sèrie d'informacions, com seria, podria aprofitar una de les visites doncs, per consells generals i d'alimentació i d'exercici físic, un altre dia que vingués aprofitaria doncs, explicar-li quines complicacions tenen les hipoglucèmies i altres tècniques. També es podria imprimir perquè suportés a casa el pacient.
Llavors, si cliquem algun dels consells que he comentat, doncs el tipus de full que sortiria seria d'aquest tipus. Sempre porta un dibuix de color a la part dreta, que bueno, normalment nosaltres s'imprimim en blanc i negre, però bueno, sortiria el dibuixet aquí a la part de dalt, i l'explicació del consell que li faríem. En aquest cas he clicat el de consell pels pacients de diabetes mellitus. Amb una sèrie de preguntes i d'explicacions que intenten ser bastant bàsiques perquè el pacient les entengui. En aquest cas he entrat el de la cura de peus, doncs el mateix, explica doncs, com hauria de fer el cuidado dels peus del peu d'un pacient diabètic. Ara, en lloc de filtrar la diabetes, vaig a fer un altre filtratge, que seria escollit el de isquèmia cerebral. Llavors, clicaria la F i el d'embús i només em deixaria veure només les activitats o variables associades a la isquèmia cerebral del pacient que estiguessin pendents en color malva i les que estiguessin ja en blanc a les que estiguessin fetes. També puc incloure o excloure tant programes com guia de pràctica clínica. Clicaria el full blanc i entraria a aquesta pàgina, que és una mica més complexa. L'he dividit en quatre temes, temaris. No? La part de dalt a la dreta, aquí podríem veure les guies de pràctica clínica que tenim associades a la intel·ligència activa. Com he comentat, alguna d'elles queda una mica endarrerida, però continuen sent d'ajuda per... És una eina més que tenim a l'ECAP per a utilitzar amb els pacients. A la part de sota, a la dreta, aquí tenim tots els programes actius a la intel·ligència activa. Com podeu veure, n'hi ha de tot tipus, des del d'anticoagulació, fibrilació, carcinoma de pròstata, diabetes tipus 1, fibromiàlgia, hepatitis, etc. Normalment s'activen si el condicionant i problema el tenim ja diagnosticat al pacient i el tenim introduït, automàticament, si està associat a un programa o una guia, ens saltarà automàtic. Llavors sortirà aquest text com que l'ha inclòs automàticament. Però alguna vegada ens interessa activar alguna guia o algun programa per alguna raó amb algun pacient determinat. I llavors ja sabré quines variables o quines actuacions hauré de fer en aquest tipus de patologia, en aquest pacient en concret. La part de dalt a l'esquerra, aquí estarien totes les guies o tots els programes que estan associats, actius, a aquest pacient. I a la part de sota serien els que jo he exclòs i que les he deixat una mica com en reserva. Ara ho explicaré per què. A la part de dalt he comentat que n'hi havia 6 associades de guies de pràctica clínica, la de dislipèmia, la de depressió major, la diabetes mellitus 2, la d'hipertensió arterial, insuficiència cardíaca, però la de sospita, o sigui la de l'estudi diagnòstic d'insuficiència cardíaca, i la del MAPOC. A la part de sota, on tenim els programes de salut, podríem o anar directament al programa que m'interessés, o buscar amb 4 lletres i el tant per cent i clicar en la fletxa, em buscaria en concret una. Com aquest pacient és diabètic i a més m'ha portat un informe d'un oftalmòleg privat i m'ha posat que té un informe del fons d'ull, doncs he buscat la de retinopatia diabètica. Dono la fletxa i directament em dona el que jo anava buscant. Al donar el més, m'afegirà aquest programa. Ja m'ho explica aquí i passaria a la part esquerra, a la part superior esquerra. Em pregunta per quina causa jo he activat aquest programa de salut i poso la informació que calgui. No? En aquest cas m'ha portat un informe de l'oftalmòleg privat. Acceptaria i ja el tindria directament actiu. Ara, igual que l'he pogut activar, també el puc desactivar, per la raó que sigui, o per un error, o perquè ja no el necessito. Llavors, clicant a la creueta vermella, és per on hauria d'esborrar aquest programa de salut o guia. Clicaria i em preguntarà si estic segur que vull esborrar aquest programa o guia. En aquest cas seria que sí, i sempre em preguntarà la causa, tant per activar com per desactivar. En aquest cas m'he equivocat i l'he escrit en un pacient que no tocava. Doncs poso l'explicació i acceptaria.
i em passarà a la part de programes o de guies inactives, que seria la part de sota. En aquest cas, com ha sigut un error i aquest pacient no hauria d'estar, clicaria a l'esborrat definitiu, que seria la creu vermella. Em pregunta, sobretot, si estic segura de que vull excloure d'aquest programa, li dic que sí, i se m'esborraria completament el programa de salut. A la part superior esquerra, a més, com veieu, tenen l'assís d'informació, tant dels programes de salut com de les guies de pràctica clínica, i ara us ensenyaré, per començar, la guia de diabetes mellitus, per exemple. Clicant la i d'informació de color blau, aniré a la guia de la diabetes, on tenim la guia abreviada o completa, tots els consells que n'hi ha pel professional, ja sigui per diagnòstic, per escollir algun tractament, com per saber si he de derivar o no he de derivar, doncs ho tenim aquí resumit. I a més he entrat a un dels algoritmes, a l'algoritme que n'hi havia de diagnòstic de diabetes mellitus, perquè veiéssiu que està la guia penjada directament i que no hem d'anar cap jo, sinó que ho tenim tot assequible molt ràpidament. Aquesta part és la part que hem anat per l'altra banda, que és la de consells pel pacient. Abans us he ensenyat els consells generals i el de cura de peus, que són els que s'han quedat de color lilós perquè ja he entrat anteriorment, i també es poden directament des d'aquí treure la còpia i fer l'explicació al pacient. Aquí he clicat en l'autoanàlisi perquè veiéssiu també que es pot treure des d'aquí mateix. I ara entrarem perquè veiéssiu el tipus d'informació que ens dona els programes de salut. El programa de salut ens indicarà per què pacient està actiu i a més quines activitats o variables he de registrar. Aquí he escollit el programa d'isquèmia cerebral. Està en PDF. Ens indica l'acrònim amb l'abreviatura que surt. A més, se li aplica a les persones homes o dones, o s'explica el sexe, i a partir de l'edat a la que s'activa. A més, quines variables o quines activitats s'han de registrar en un pacient que té isquèmia cerebral. I si baixéssiu cap avall, també ens indicarà el tipus de codi que ens activarà aquest tipus de programa. Ara obriré el programa que està associat al d'anticoagulació oral. Seria també en PDF, el mateix, s'activa i s'aplica a homes i dones a partir de qualsevol edat, s'utilitza per fer el seguiment del TAU, com tots sabeu, a més s'activa amb el codi aquest de condicionants i problemes, i a més ens proposa que es pot fer el seguiment aproximadament cada mes, no? Té l'explicació aquí, la periodicitat recomanada en mesos seria d'1, però com tots sabeu, tots podem modificar, ja sigui per avançar com per retrasar el control del sintron. Bé, aquí hem activat, des d'aquí, jo veig un pacient i tinc sospita de que pot ser una insuficiència cardíaca, llavors li activaré la guia d'insuficiència cardíaca sospita. Llavors, des d'aquí, clicant directament, ens saltarà a l'activació del programa, de la guia, perdó, i em saltarà aquesta altra pàgina com activa, o sigui, la insuficiència cardíaca, per fer el diagnòstic, el podria fer des d'aquí, m'aniria guiant què és el que hauria d'anar fent. Si no m'ha saltat automàticament aquesta pantalla, llavors, o s'ha de sortir de la pantalla i tornar a entrar, o si no, amb la mitja lluna aquesta, mitja rodoneta, de color blau, que seria l'actualitzar. I llavors ja em saltaria directament al programa o la guia. Per filtrar, doncs el mateix, filtraria i només sortirien els ítems que necessito registrar en aquest cas. Si jo li dono a la D de diagnòstic, que tinc el pacient davant i tinc la sospita de que pot ser una insuficiència cardíaca, jo aniria clicant les preguntes que em va fent el programa. Llavors, la capacitat funcional d'aquest pacient l'aniria col·locant, si té o no té criteris de sobrecàrrega, doncs el mateix, i la informació que també puc aquí consultar, si presenta edema tou o no, i si li he fet l'auscultació pulmonar.
pues el mateix, ja tinc tot omplert, continuaria i podia clicar aquí a la informació i podria veure clarament si aquest pacient l'hauria de derivar a l'hospital o l'hauria de derivar al cardiòleg, a veure què hauria de fer. Entraria directament a la guia de pràctica clínica i podria anar a lo que són a criteris. Aquí m'explica tots els criteris que serien de derivar directament a l'hospital i els que es podria derivar al cardiòleg però de caràcter no urgent. Més que res per explicar-vos que són eines que tenim a l'abast i que potser per desconeixença pues no les utilitzem. Val? Aquí també és per veure si realment ha necessitat derivació o no el pacient en el darrer mes a l'hospital, pues, clico que sí o que no, continuar, i què és el que li falta? Pues, li faltaria doncs, fer l'electrocardiograma, si jo li faig aquell mateix dia ja clicaria com acceptar, llavors m'esborraria i no estaria com pendent, i li demanaria la radiografia de tòrax el mateix, i també pues, li demanaria l'analítica, i també aniria amb el perfil d'hipertensió arterial per ionograma, etc. Això és també per dir-vos que és des de la I d'informació podem entrar directament a la guia i anar directament a la part que a mi en concret m'interessa. En aquest cas, com jo vull diagnosticar la insuficiència cardíaca, per exemple, he demanat l'ecocardio, no me'n recordo bé dels paràmetres, doncs podria consultar exactament aquí quins paràmetres n'hi ha de l'ecocardio. Jo aquí ara ja tinc un pacient i he confirmat per l'ecocardiograma fracció d'ejecció baixa, que és una insuficiència cardíaca sistòlica. Llavors aniria a condicionants i problemes, podria a posar el diagnòstic d'insuficiència cardíaca sistòlica, l'activaria i automàticament se m'aniria al d'insuficiència cardíaca sospita i en el seu lloc se m'ha activat el d'insuficiència cardíaca sistòlica. En aquest cas, em faltaria fer alguna cosa, com m'indica la S de seguiment en color vermell, i és anar seguint les preguntes que em va fent. Com jo ara l'acabo de diagnosticar, em comenta si li vull fer la titulació de tractament de l'IEK o del beta bloquador. En aquest mateix moment doncs, li diria que sí o que no, continua. I si em falta, pues, m'ha detectat que no he posat la freqüència cardíaca, doncs m'ho recorda. Si li faltés l'electrocardiograma, pues, m'ho indicaria. Si li faltés l'analítica, el mateix, i el de la medicació, el mateix. És una mica de recordatori. En aquest cas, com ja la tinc diagnosticada a la pacient d'una insuficiència cardíaca sistòlica, a més ja puc fer l'avaluació completa de tota la insuficiència cardíaca, que seria clicant, com tots recordeu, sempre que n'hi ha la creueta, clicar la creueta i se m'obriria el full de l'avaluació de la insuficiència cardíaca. També tenim l'ecocardio, que també el podem registrar per la creueta i posem els ítems que necessito i a més l'electrocardiograma també hauria d'entrar per aquí i registrar doncs, els valors de lo que m'hagi sortit de l'electro d'aquest pacient. I això és per tot. Moltes gràcies.